És un orgull, és un orgull que tots m'haguésseu acompanyat fins a la meva curva. Em sento molt satisfet de la vostra companyia. Gràcies per recordar-me-ho tots els anys. Tots els anys. Aquí, aquí. Bueno, vale. I la moto, què li va passar a la moto? €800. Ah, no sé. Corre. L'excusa per personal, l'excusa per comprar. Després ja vaig com. Va, tira't a terra i vidim tots aquí. Va, va. Va, bé. Boca a boca no te'l faig, eh? Fem dos, una carallà i l'altra cara aquí o què? Una carallà i l'altra carallot. Va, amb vulguer seu. Au, tira't a terra. Aquí, jo no m'hi tiro a terra ja. A terra. Si me tiro a terra, ja m'ho tiro a terra. Tiro a terra o te tiro a terra? Va, va, que et tiro, va. Bueno, no mòbil, que se m'amor. Ai, que pedres. Ai, així m'agrada. Que tu no... No, és igual, que faig vídeo, saps? No patigues. Noni, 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 no. Bueno, estic molt agraït que tots els anys me féssiu recordar el puesto que vaig caure, que m'acompanyéssiu tots, i bueno, no res, vaig tindre sort i no va passar res. I com va ser l'accident? Me vaig despistar i en vez de mirar la carretera vaig mirar fora, no hi havia arsent, i vaig volar hasta aquí, ja està. Molt bé, molt bé. O sea, que el mopo que arregli la carretera. Sí, eso, eso. I acabat de mal, que és el que va ser? La muñeca trencada. La dreta. La muñeca trencada, es va sortir en puesto i trencada. Molt bé. I la jaqueta, que la va recuperar o...? Sí, no, la jaqueta no res. Diu que te la veig. No. Molt bé, molt bé. Ei! Ok, ok. De categoria. Ole! Ramon, Ramon. Ramon. Què? Ara per la tercera, per... Tornem a repetir el bocasso, si voleu. Ara que plan de pujar... A mi ha d'estar bé. El bocasso és jo, oi? Seu, eh? Sí. Ok.